En el Terrassa Acústica d'avui parlem d'amor amb la parella artística i sentimental Odena Rodríguez i Jaime Bell. Aquests dos enamorats es van conèixer assajant en plena naturalesa al Parc de Sant Llorenç del Munt. El resulta difícil definir-se, tot i que ells creuen que la música d'autor és el que més s'hi acosta, però de fet el millor és escoltar-los i gaudir-los. Avui al Terrassa Acústica, les lletres i melodies que sonen a El Jardín de Fátima. Cuando buscas a tu razón y la encuentras sola en un rincón, ya no entiendes cómo pueden pesar tanto las ganas de echar a volar y correr. Asemejan tantísimo a ti y las horas se vuelven contra ti y ya no quieres, no puedes, me asusto. Mis ojos valientes, que ya están cansados de llorarme por dentro. Mi cuerpo se nutre con toda la fuerza que hace que hoy ya no me sienta tan pequeña. A pesar de todo, cuando buscas a tu razón y no la encuentras, me asusto. L'estil és que mai sabem què dir, perquè la cançó és cançó d'autor, però després hi ha diferents gèneres a les cançons, no és només un estil concret. I ens agrada molt els cantautors espanyols, com el Canca i estils així, però no és que tinguem una fixació en aquest estil, és el que sorgeix. Escrivim, composem i és el que surt. I el que salga.
I bueno, el nostre projecte és una mica això. Ens vam ajuntar fa 6 mesos, que ell tocava sol i jo tocava sola, i ens vam descobrir un dia així per accident i vam dir, has de tocar amb mi i tu has de cantar amb mi, i així va ser. I aquí estem. I anar fent concerts. Creiem que la música és per expressar això que vols dir i per poder compartir aquests vincles amb la gent. Llavors, si guanyes, pues guanyes, i si no guanyes, pues ja has fet el que t'agrada. Vull dir, és com una mica secundari, per això no ens preocupa que ara actualment no podem viure d'això, perquè ja estem fent el que més ens agrada i la gent ens escolta. Las mismas que ruegan que pare de llover.
las mismas que ruegan que pare de llover. Y me entretuve haciendo sombras con las manos, las mismas que escriben, las mismas que rezan. Y me entretuve haciendo sombras con las manos, las mismas que ruegan que pare de llover. Doncs parlen una mica de trobar-se a un mateix, de fer una mica un buidatge i de saber qui ets. No 100% perquè mai ho pots saber, però és una mica com el buscar-te i analitzar quines situacions tens per saber una mica cap on has d'anar, no? I també amor i desamor, però... Autoanàlisi. Sí, anàlisi, sí. De dintre, sí. Molt. Puestas a calcular el total de nuestras deudas, te propongo calcular también tus deslices entre mis piernas. Sin querer, queriendo, fui creyendo en tus propuestas y ahora busco las reservas que creías haber guardado para mí. Puestas a ser del todo honestas, me propongo estar atenta a decir que no a las bestias que me invitan a volver y a cuadrar distancias. No siempre son los cobardes los que alcanzan la verdad. El amor no debería ir vagando sin piedad. ¿Dónde se esconde tu lengua, la que cuenta las verdades? Porque asusta tanto. ¿Qué es lo que quieres buscar sin encontrar?
Jo porto bé, estupendo. Tu? Sí, bé. És increïble, de fet, quan ens vam conèixer, sí. Ens vam conèixer ja tocant, i va ser com, mare de Déu, senyor, saps? És com dos coses, les dues coses més precioses per mi en el món, que és la música i l'amor. És com una cançó, però en la vida real. És com... Sí. Sí. De compassats. Sí. Anàvem al metrònom tot el dia. Así fue, contaba tus manías, abrazada a mi colchón. Cada vez que tú te ibas, vida, el dolor no se fue. Hasta que colgaste el móvil, diciéndome, se acabó. Este cuento no termina como yo quisiera y ahora mírame. Mírame y dime qué debo hacer. Si cada vez que salgo de mi casa me vuelves como espuma y te devuelvo a tu lugar que ya no es otro que los brazos de otros que tienen más vida, más verdad. Así fue, todo pasa y todo llega, todo queda tiempo atrás, como ver tu risa entre la gente, nada más, nada ya puedo decirte, solo queda respirar y mírame.